La nostra passió no és disfressar-nos, sinó és recrear elements del passat romà per poder explicar la història de Roma. Nosaltres la passió que tenim és la divulgació. Nosaltres fem... El que passa és que recreem els elements perquè visualment la gent entengui molt més ràpidament què era Roma, què significava la civilització romana. No? El que fem és un esforç d'explicar per què s'aportaven el material. Per què l'escut, per exemple, els escuts que veuran romans són curts, no són plans, té una explicació. Per què el casc és com una protecció integral, també té una explicació, és per la forma que lluitaven els legionaris romans. I això ho expliquem avui amb la petita demostració. Una paga i terres. No era poca cosa, estava amb les fornades, patant la pala.